tarda a tots. Sigueu benvinguts a la gala d'entrega de les Flors d'Honor del 2018, d'una gala que reconeix la feina que fan municipis i diferents col·lectius per tal de fer lluir els nostres carrers i per fer lluir les nostres ciutats. És un gran honor que aquesta part del nostre país avui aculli tantes i tantes ciutats que representeu moltes maneres d'entendre els espais en els quals vivim. Viles Florides enllaça perfectament amb la qualitat dels espais, enfocats també a millorar la qualitat de vida de les persones. I això es fa tenint espais agradables, atractius, cuidats, cadascú en la mesura de les seves possibilitats. Un any més, i ja en són 7, ens trobem junts totes les Viles Florides. I ens omple d'orgull veure que cada any som més a la família. Més municipis que han apostat per la millora dels seus espais verds, per l'envelliment dels espais públics, per la sostenibilitat i per respecte al medi ambient. El codonyat endolceix el tast i si clous els ulls, també l'ànima, amb un regust de records grocs d'hivern, de pell vellutada i càlida, com qui tardoral, s'acosta a l'onada que sinuosa s'esmuny pel sorral i retorna als dies del solstici endut per una dona d'aigua. El sector de la planta, el sector de la flor, necessita en aquest país, necessita promoció i difusió. Animem a tots els pobles i ciutats del país a fer-se Vila Florida perquè potser és el que necessitem, perquè la revolució, amics i amigues, es guanya amb les flors.